En aquest ben dit, parlarem de la diferència entre encontre i encontrar, d'una banda, i trobada i trobar, de l'altra. Encontre és el substantiu corresponent al verb encontrar, que vol dir eixir al pas o topar, és a dir, que algú fent camí coincideix amb un altre o una altra cosa que ve en sentit contrari o que li talla el pas. Amb el primer significat, coincidir en la trajectòria en sentits oposats, diem, per exemple, ens vam encontrar per l'escala, ella pujava i jo baixava. Però amb el segon significat pot indicar que ens impedeix el pas o que la topada és hostil. I per aquesta raó, sovint encontrar pren un sentit d'oposició o xoc, com el que veiem en els dos exèrcits es van encontrar a la plana de Marató, o l'exèrcit persa va desembarcar i el grec li va eixir a l'encontre. L'un i l'altre són mal pensats i ja han tingut uns quants encontres, o unes quantes encontrades. Un tercer significat d'encontre i encontrar-se, basat igualment en la coincidència de les trajectòries, equival a contacte o entrar en contacte amb, sovint de manera casual, inesperada o breu. Així ho comprovem en títols d'obres com Encontres a la tercera fase o Breu encontre, que es refereixen respectivament a un contacte amb extraterrestres o a una coincidència ocasional, breu o superficial entre dues persones. En aquest sentit, encontre té un ús similar a l'anglès, encounter, al francès, rencontre i a l'italià, incontro. Per la seva banda, trobar-se també expressa la coincidència en un punt o acte, que pot ser per atzar, però que més sovint és per acord previ, per a una finalitat determinada i que implica una durada o unes conseqüències més importants. Encara no es coneixien i es van trobar en aquella festa. Ens trobem cada dissabte per jugar al truc. Per això, quan ens reunim o apleguem per fer una celebració o per parlar d'alguna qüestió, fem una trobada i no un encontre. Un encontre, de fet, podria indicar que en compte de reunir-nos per celebrar o per acordar coses, topem els uns amb els altres per això mateix. Per tant, parlarem de trobades gastronòmiques, literàries o científiques o de punt de trobada, i no d'encontres gastronòmics, literaris i científics ni punt d'encontre. Ben dit, utilitzarem trobar i trobada quan indiquem una reunió o aplec que sol ser acordat i destinat a celebrar o abordar alguna cosa. I amb encontrar i encontre expressem una simple coincidència en les trajectòries, amb un contacte breu o casual o bé amb una topada.